Més de 200 infants i adolescents gaudeixen des d'avui fins al 16 de juliol d'una nova edició dels casals d'estiu que organitza la Fundació Ateneu Sant Roc. Les activitats es faran majoritàriament a l'exterior, a la platja, als carrers i a les places del barri. També hi haurà sortides culturals a diversos museus, piscines i al parc aquàtic de l'Illa Fantasia. La temàtica d'enguany gira entorn de la resolució d'enigmes i els nois i noies es convertiran en detectius. Si l'any passat, marcat per la pandèmia, es van fer grups reduïts, enguany l'oferta no ha permès acollir totes les demandes. Hi ha llista d'espera per poder accedir al segon torn dels casals que començarà el 19 de juliol. Activitats adreçades, totes elles, a infants que provenen de famílies vulnerables i que s'acullen a la subvenció de la Fundació. En aquesta programació de lleure consoliden hàbits, rutines i fan noves amistats al seu entorn. Per a les famílies és una oportunitat de creixement dels seus infants i una manera de compartir la realitat del barri convivint i aprenent d'altres cultures. Hi ha moltíssimes famílies que tampoc no tenen recursos per poder dinamitzar unes vacances amb els seus fills i, per tant, estan aquí al barri. Clar, donar una alternativa on els nanos comparteixen, coneixen gent nova, estan treballant el que nosaltres treballem sempre, tot el tema d'hàbits, el tema de valors, el anar creixent com a persones en un ambient a més de lleure. Ella s'ho passa d'allò més bé, però superbé, o sigui, està encantada de venir aquí. Fan diverses activitats, de riu, de platja, al voltant d'una temàtica que interessa molt i la veritat, a la meva filla li motiva bastant. Per nosaltres també això és important, que vegi la realitat que hi ha, que la realitat és diversa i no s'ha de tenir por ni discriminacions ni res.